A Mi Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha visitat Amposta per inaugurar el nou casal cívic Ruiz Salgado que s'ha construït a la capital del Montsià. El seu alcalde, Adam Tomàs, i la regidora de Serveis Socials, Susana Sancho, han obert els parlaments per explicar el gran esforç que ha fet l'Ajuntament i alguns dels serveis que oferirà aquest espai. L'Ajuntament ha fet un esforç molt gran aquí. Este govern està acostumat a aconseguir subvencions per a fer pràcticament tot el que tirem endavant. Però en este cas, en el cas del casal de gent gran, si m'ho permeteu, s'ha fet tot en recursos propis, no recursos de l'equip de govern, no? Ni de l'Ajuntament, en recursos del poble, en els vostres recursos. El casal cívic de gent gran és un dels eixos principals que sostenen el Pla Local d'Envelliment Actiu d'Amposta. En aquest equipament, les persones grans disposaran de diferents espais, com una sala de salut per la pràctica de l'activitat física, un espai digital equipat amb ordinadors i pantalla tàctil, un espai sociocultural per a la promoció de nous aprenentatges, compartir coneixements i projectes intergeneracionals. En acabar els parlaments, Aragonès ha visitat el casal cívic i ha conegut alguna de les zones que s'han habilitat. Aragonès ha volgut destacar la importància de comptar amb un bon pla d'envelliment actiu com el que ha impulsat l'Ajuntament d'Amposta. La importància de les cures, la importància de cuidar-nos els uns als altres. El pla d'envelliment actiu de l'Ajuntament d'Amposta, que va en línia amb les polítiques d'envelliment actiu de la Generalitat de Catalunya, tenen precisament aquest objectiu. L'objectiu de que ens cuidem els uns als altres, de que garantim que en aquesta etapa, ja quan s'acaba l'activitat laboral, hi hagi tota la dignitat, hi hagin tots els recursos, per fer-ho doncs, amb la millor de les condicions i perquè anem acompanyant amb pràctiques saludables, amb pràctiques doncs, de mantenir totes les capacitats cognitives, també garantint aquest imprescindible teixit social. Que ningú es senti sol, que ningú es senti sola.